Hola, oxigenats. Jo per aquest Sant Jordi us vull recomanar un llibre que no surt cada Sant Jordi. El segon atles dels ocells nidificants d'Europa. Una obra que hem tingut que esperar des de l'any 97 per dins el segon volum i que recull cartografia de gairebé 539 espècies d'ocells de tota Europa, des de Portugal fins als Urals russos. Una obra faraònica on han participat més de 120.000 voluntaris de tota Europa i amb una clara petjada catalana. De fet, l'Institut Català d'Ornitologia ha sigut una de les institucions coordinadores i l'editorial que ho publica és també d'aquí, Links Edicions. Un llibre totalment recomanable, de capçalera per qualsevol ornitòleg. Jo us aconsellaria aquest llibre que vaig trobar per atzar en una llibreria de Palafrugell, Biologia i mite dels ocells, en Jesús Vilaplana, del País Valencià. Relliga 19 espècies d'ocells comuns als països catalans i ho relliga tot això amb la mitologia hel·lènica, germànica, romana, ameríndia i fins i tot amb dites i llegendes populars catalanes. Fou una gran sorpresa. Jo us recomano El hombre del revés, d'Alfred Vargas, una novel·la negra molt especial, perquè passa al Mercatú, a França, a la frontera amb Itàlia, però a més, perquè tota la història té de rerefons constant l'estudi dels llops i la repoblació d'aquesta espècie al sud de França. Val molt la pena.